caminant, com l'altre dia, i sentim bé com anem caminant, si traiem la panxa, si caminem endavant, endarrere, al costat. Anem observant el caminar. I podrem caminar en la direcció que vulguem. Molt bé. Mirant com caminem. Molt decidits, així penjant. Què més? L'esquena recta. L'esquena recta i hauries de tirar-te la panceta una mica més aquí, per no treure. Així, perfecte. No, mira, ara ja farem això, tots quatre. Aneu al fondo Comencem. i sortiu caminant tots enganxats. O sigui, no cal que us dieu res, ni us parleu, ni res, simplement sentint l'energia conjunta i caminar cap aquí. Ja. La Mercè s'ha quedat com mirant massa, has pensat massa. Sí, perquè això és perquè amb el mateix peu. Sí, és que no tens que pensar justament res de tot això. Es tracta de sentir i iniciar el moviment energèticament. No pensant, ara jo vaig amb la dreta, l'altra va amb l'esquerra, no. Això és un altre exercici. Vale? Tornem-hi un momentet i 1, 2, 3 i... Molt millor. I cap aquí. Molt bé. Corrents cap allà. Pareu un moment, respireu. Traieu l'aire, respireu. Traieu l'aire, us connecteu, no t'arrepentis a la pared. Esto, que estéis a la misma línea. Y cuando queráis ya... ¡Up! Molt bé. Perfecte. I ara farem córrer, parar. Córrer, parar. Vale? I córrer, parar. Córrer, parar. I comencem aquí. I sentim bé una línia que ens atravessa pel centre, que va infinitament al cel, infinitament a la terra, al mateix temps. Per tant, ens dona l'estirament, ens ajuda a estar alertes, estirades. Sentim bé, anem fent aquell exercici de l'altre dia. Abans dels peus, una altra línia que ens atravessa pel centre, de costat a costat, i que ens dona l'expansió i que dona l'allargament, exacte. I des d'aquí sentim, començarem pel cap avui, sentim el cap i el movem una miqueta. 1, 2, 3, 4. I deixem que surti el moviment del cos des del cap. Sentim la unitat de moviment i sentim com anem obrint tot el cos des del cap. Des del cap. Molt bé. Passem als ombros. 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 Crani. La cara. Tot per dintre el cervell. Tot es va regenerant el cor. Els budells, tot sentint que va com obrint-se, regenerant-se, tots els braços, les aixelles, les mans, els colzes, les ratlletes dels colzes s'obren, les mans, les ratlletes de les mans es van obrint també, obrint per dintre mentalment, ens anem situant com a dintre dels palmells de les mans i les mans es van com obrint. Molt bé, i ara farem un exercici que jo li dic de moviment estàtic, que és, em dono la informació de fer una acció, la que sigui, posar-me-la al cap, portar-me una sabata, qualsevol acció quotidiana o qualsevol acció, i el que fem és donar-nos la informació per fer l'acció i deixem que es faci com sol. O sigui, no deixem que es faci com sempre ho fem, com si no sapiguéssim com fer-ho. Si simplement fem aquest joc, aquesta dialèctica entre l'acció i la no acció, o sigui, tu dius, porta-la amb el cap, però només amb la informació deixes que es faci, com un ordinador, que li dones la informació i deixa que es faci. Provem?
Vale. Ens posarem la mà al cap, la mà dreta al cap. Ens doneu la informació i aprofitem per unir bé tot el cos. Ara farem una altra cosa que és un moviment d'estirament, és a dir, farem des de la mà dreta i intentem trobar una forma, la que sigui, fins que ens dona el màxim estirament. Quan ja no podem més, des de la mateixa mà ens movem i trobem una altra forma. I la forma l'estirem al màxim. I quan ja no podem més, fem un silenci i tornem. Mà dreta i un altre moviment, el que surti fins al màxim de l'estirament. Provarem amb uns impulsos i acabarem. Provem, ens mourem amb un impuls des de la mà dreta. Impuls, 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 impuls. Molt bé, provem amb esquerra. Impuls, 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 impuls. Molt bé. I ara farem aquí uns petits saltets. Tac, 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 tac. Tirarem amunt, baixarem aquí. Doblem una miqueta els genolls, estirem, doblem, estirem, caminem una miqueta endavant, lentament, aquí, molt bé, i obrim, tanquem, obrim, tanquem, obrim, baixem, ja haurem acabat. Vale, gràcies. Molt bé.
la banquet, les aînés. Les 6 porte-parole des animaux passaient de l'arbre à l'arbre pour annoncer la mort du roi.
Gràcies.